Jo he triat l'opció d'auxiliar administrativa dins la Generalitat de Catalunya perquè actualment ja hi treballo ja i vaig veure l'oportunitat de fer reducció de temari i a sobre, bueno, és un lloc que m'agrada treballar i col·laborar i que millor manera de començar aquest repte amb vosaltres. Ser interina és la treballadora funcionària temporal que màxim pot estar 3 anys per cobrir un lloc de treball. Per preparar-me les meves oposicions, jo he utilitzat fer esquemes, resums, però sobretot el que més m'ha ajudat ha sigut l'utilització de diferents tonalitats de colors a l'hora de diferenciar la part més important, els anys, dates i reglaments. Dins de MasterD tenim diferents recursos on estan les classes i un temari tant físic com digital que jo, bueno, he anat combinant realment pel moment que més em convenia i sempre he vist totes les classes on després tenies els PDFs penjats de la presentació i són com ja una base de tot l'esquema del temari. Doncs durant tot aquest procés de preparació he tingut l'ajuda de la meva entrenadora, la Noemí, que sempre m'ha escoltat en tot moment, realment, i sempre m'ha anat guiant, que això està força bé, perquè bueno, bàsicament no estàs sola, sinó que vas acompanyada en tot moment, i si tens qualsevol dubte o forma de veure diferent les coses, li pots comentar que ella està escoltant sempre. Bueno, a veure, una preparació d'unes oposicions és un procés llarg i sempre has de buscar la motivació. La meva forma de motivar-me era realment donar-me uns temps per mi sola o per als amics o per la família. Llavors, jo el que sempre feia era estudi intensiu i després a la nit donar-me el mèrit de poder anar a sopar amb qui vulgués. Sense dubte, jo recomanaria MasterD per preparar-te una oposició. De fet, jo vaig vindre recomanada per una amiga i la meva experiència ha sigut molt grata. Sempre m'han acompanyat en tot moment i m'han escoltat i bueno, he tingut el suport que necessitava.